La situació de precarietat que presenten determinades famílies durant el període de vacances escolars ha fet que 180 menors de 101 famílies siguin els beneficiats d'aquests carros de la compra plens d'aliments frescos. El treball en xarxa entre la Regidoria de Serveis Socials de l'Ajuntament de Cardedeu i les escoles del municipi ha permès identificar les famílies receptores dels lots d'aliments. Són uns lots que s'han anat a buscar allò que a vegades costa d'arribar. Per exemple, hi ha mongeta verda, hi ha peix congelat, pollastre, carn, fruita, amb la idea aquesta doncs, de suplementar allò que sí que sabem que aquests infants menjarien al menjador escolar, doncs que ho tinguin ara. Cada família ha estat citada entre dilluns i dijous i segons quines siguin les necessitats alimentàries de la família, se'ls assigna un dels 5 tipus diferents de lots. Són 25 carros que les famílies han pogut anar a recollir entre les 2 del migdia i les 5 de la tarda. La primera entrega es va realitzar durant la primera setmana de juliol. La segona entrega s'ha dut a terme durant la primera setmana d'agost.